just that we recognize each other, you know. Masks, you know, it's. Yes. Feu ús de la mascareta en tot moment, també durant la funció. Feu ús del gel hidroalcohòlic distribuït al recinte per desinfectar-vos les mans. Seguiu les indicacions del personal de prevenció, així com la senyalització que trobareu a tot el teatre. Durant el teatre realitzarà un canvi d'escena amb el menú obert. Recomanem que minimitzeu els moviments durant aquest període de temps. Respectem la distància de seguretat mínima d'un metre i mig en tots els desplaçaments dins del teatre. En acabar la funció, la sortida serà de forma escalonada. Espereu a la vostra butaca fins que us indiquin quan i per on sortir. Des del Liceu seguim treballant en una cultura segura i habilitem mesures d'organització i prevenció a cada funció. Efectuem un control de temperatura a totes les persones que accedeixen al recinte. Realitzem tasques de desinfecció a la sala abans i després de cada representació. Els nous climatitzadors garanteixen la renovació de l'aire i la ventilació de l'espai en tot moment. L'aforament reduït i l'assignació prèvia de butaca segueix la normativa del Procicat i s'actualitzaran segons l'evolució de la situació sanitària. Per evitar el contacte amb objectes, podreu descarregar-vos el programa de mà o full de retardament digital utilitzant el codi QR situat davant de la vostra butaca. Eviteu consultar-lo durant la funció i recordeu que els mòbils han d'estar apagats. Gràcies per la vostra confiança i gaudim de l'espectacle. Moltes gràcies per ser aquí. Avui en realitat és un dia xulo, diguéssim, perquè avui presentem el començament de la temporada, per tant en realitat ens hem de tots de felicitar que Liceu es torna a obrir després d'aquests 6 mesos o 7 mesos quasi doncs, tancat, malgrat l'ànima del Liceu ha estat repartida tot l'estiu per diferents festivals i hem participat ara recentment en el concert de Montserrat, per això, i a les xarxes hem estat, diguéssim, molt actius, però a la sala, doncs jo crec que està somrient doncs, perquè comença, diguéssim, aquest diumenge a aquesta temporada. Si bé és cert que és una temporada que normalment estaríem presentant directament amb el Víctor i els artistes del concert de diumenge doncs les coses meravelloses que passaran a dalt de l'escenari, però també aquest cop hem de parlar del que passa en aquesta altra part de l'escenari perquè és evident que un dels temes que més preocupa i ocupen és tot el tema doncs, de la seguretat en els espais, siguin escènics o no escènics. I per tant, creiem oportú convocar-vos una miqueta abans per explicar-vos, per intentar compartir doncs, què passarà i a partir de diumenge i a les properes funcions durant bona part de la temporada, si no tota, com es desenvoluparan diguéssim, doncs, aquestes arribades. Vosaltres heu fet el recorregut i una mica en ordre del que veurà un espectador ho anirem explicant. El primer punt és que la gent en funció d'on està ubicada rebrà una recomanació de l'hora a la que ha d'arribar.
Heu vist a fora un cartell en què se situava que en funció de les diferents plantes o en funció de quina zona de la platea arribessis a una hora o una altra. Això, evidentment, és així per intentar evitar doncs, la generació de cues en un espai tan estret com és la Rambla, amb cotxes passant, etc. i que volem esglaonar aquesta entrada. Com ho farem arribar a la gent? Doncs, escolta, quan la gent compri una entrada ja rebrà directament un correu que li dirà que, ull, que la seva entrada posa l'hora, però 48 hores abans li tornarem a recordar l'hora recomanada per venir. Diem recomanada perquè, clar, si algú no arriba a la seva hora, evidentment també entrarà, o si vol venir a veure la xerrada prèvia, doncs també, evidentment, arribarà abans. Una xerrada prèvia que passarà aquí dalt de l'escenari i que no passarà al foyer com és habitual per evitar diguéssim, els desplaçaments i minimitzar-los. Un cop arribi la gent aquí, com heu pogut comprovar, intentem que la gent passi per una de les tres portes en funció també doncs, si els seus seients són imparells o parells o si ve amfiteatre o platea, que és la part central. A l'entrar, doncs, efectivament, com heu pogut veure, no hi haurà guarderopia, no hi haurà servei de venda de programa de mà, i sí que, en canvi, el que habilitarem en l'espai de guarderopia seran dues coses. Una, una ampliació del servei d'atenció al client, perquè és possible que quan hi hagin totes les reubicacions dels abonats i que on jo tenia la fila 14 seient 2, ara em toca la fila 17 seient 8 i no ho tingui clar, que hi hagi tot un espai on poder controlar les incidències, igual que també passarà a totes les plantes. I també hi haurà un servei de venda del càtering, que serà bastant diferent. Hauràs de comprar el tiquet prèviament a la funció i només hi haurà 80 taules disponibles a Miralls i 200 taules disponibles a Foyer. Les taules són de 4 persones i només s'ocuparan les 4 si les 4 que ho compren diuen que són un nucli de convivència. Si no, doncs escolta, doncs seran de 2 o seran de 1 i la taula ja quedarà deshabilitada. En realitat el que estem mirant és que aquell servei de bar que proposem serà sempre assegut i serà limitat. I quan s'acabin aquests tiquets, doncs s'haurà, diguéssim, acabat la possibilitat de tenir càtering, diguéssim, el servei, diguéssim, de bar mínim a la mitja part. La gent anirà accedint i entrarà, diguéssim, doncs, lògicament, com heu pogut veure aquí dalt, ja no hem compartit perquè ja ho sabeu que la mascareta és obligatòria, el gel a les mans, el pes de temperatures, això és bastant comú a tot arreu, s'ha explicat molt, no feia falta una mica incidir en això. Arribarà aquí a la sala i es trobarà... Aquí hem de parlar de que la disposició de la sala, que és un tema que segurament genera força interès, serà diferent a les tres primeres funcions que farem, és a dir, al concert de Petzala i Rabanowski i El Trovatore la propera setmana, com serà a partir de l'inici de la temporada del Giovanni. Aquí m'entretindré, diguéssim, una miqueta. En el cas d'aquest concert que programem aquest diumenge i de les dues funcions del Trovatore, es van posar a la venda el mes de juny de 2020, en què les condicions del Procicat deien que es podia tenir un màxim d'aforament de 2.000 persones si hi havia butaca preassignada i que si no es mantenien el distanciament oportú de distància de seguretat, amb la mascareta era suficient. Diguéssim que a grans trets això és el que passava. Tenint aquestes recomanacions, nosaltres el que vam fer és, com esteu veient aquí, dues butaques juntes, una separada, dues butaques juntes, una separada, dues butaques juntes, una separada. Excepte que una persona comprés una entrada sola, que en tot cas queda l'entrada sola i dos seients al costat separat. A partir del mes d'agost, la resolució del Departament de Salut, no el Procicat, anunciava que els aforaments eren del 50%. Per tant, nosaltres proporcionalment a les diferents plantes vam reduir l'aforament
perquè ningú se l'escapa, que si fas 2 i 1, 2 i 1, això és el 68%. Llavors, escolta, com arribes al 50%? Crec que va ser, no va ser el 15 d'agost, va ser el 31 de juliol, on va sortir la resolució del Departament de Salut del 50% d'ocupació. Llavors vam reduir l'aforament fins al 50% proporcionalment a les zones i va anar perfecte perquè a més vam pensar, escolta, quan arribi l'última setmana, és a dir, aquesta d'aquí, i comencem a fer les comprovacions d'aquelles dues butaques que no són nucli familiar, això és ben fàcil, per adreça del comprador és molt fàcil explicar-ho, ja tindrem les localitats per poder-los anar col·locant en tots aquests bloquejos que vam fer el mes de juliol, fruit de la nova resolució del PROSICAT. Molt bé. Ara tenim una nova resolució. Per tant, aquest és el format que tindrem ara aquest diumenge, el proper dijous i el proper diumenge, amb l'aforament del 50%, atenent al que diu l'última resolució del Departament de Salut, que diu que escolta, que l'aforament màxim és del 70%. Nosaltres mantenim una part restrictiva, que és la del 50% de l'aforament, per diverses raons. Primer, perquè quan surti publicat el nivell de control que té la ciutat de Barcelona, s'intueix que serà el nivell 3, tot i que encara no ha sortit publicat, i allà parla que hi ha una limitació topall d'unes 1.000 butaques per centre. Això intuïm que és així, això no està publicat perquè encara no s'ha dit Barcelona en quin nivell de control està, però imaginant que això va cap aquí, no ampliem el 70% d'ocupació, sinó que ens quedem amb el 50% d'ocupació, que són les 1.144 butaques. I addicionalment hem sol·licitat al Departament de Cultura que per tal que no hi hagi cap problema i perquè a veure si ho podien considerar, que aquest topall de 1.000 butaques no fos de 1.000 butaques, sinó que fos del 50% de l'aforament, perquè 144 butaques entenem que no incrementa sensiblement el topall que jo crec que s'ha fet doncs, amb alçada d'aquests 1.000, i el Departament de Cultura doncs, ho està treballant amb salut perquè la setmana que ve, quan surti publicat el nivell de control en què està la ciutat de Barcelona, incrementi mínimament aquestes 1.000 per no tenir els problemes d'ocupació que tindríem també aquest diumenge, que ja està resolt perquè, com que no s'ha encara publicat el nivell de control, doncs tenim el 50% d'ocupació, però sí de cara a la propera setmana amb el trobatori. I en principi entenem que no hi haurà cap problema i podrem doncs, això, mantenir aquest 50% d'ocupació, que és el que hem anat mantenint des del mes de juliol. Ara bé, com que intuïm que aquest topall, que aquest 50% d'ocupació serà durant força temps, el que hem pensat és que a partir de Don Giovanni la distribució d'aquesta sala serà seient sí, seient no, seient sí, seient no, seient sí, seient no. I aquí darrere doncs, no sí, no sí, no sí. Per què? Doncs perquè sabem que més o menys el màxim d'ocupació tinguem el 70% possible, sent el 50% possible, hi haurà un topall que són al voltant d'aquestes 1.200 persones, volem donar la màxima estabilitat a la sala durant el màxim de temps possible i no anar variabilitzant l'aforament cap amunt i cap avall. Dins de les incerteses, el que jo crec que cal aconseguir és la major certesa possible. I, per tant, estabilitzar la sala amb aquest 50% d'un sí, un no, un sí, un no, no només complim amb la normativa, sinó que també pensem que l'espectador tindrà la percepció de seguretat sabent que doncs, davant no hi ha ningú, a l'esquerra no hi ha ningú, a la dreta tampoc i darrere tampoc. I entenem que aquells matrimonis que diguin que escolta, és que nosaltres anem junts, podran suportar una cadira entremig i no els suposarà un problema greu. Això per nosaltres és molt important perquè no us podeu imaginar com és de complex vendre una temporada sense saber l'aforament, donant seguretat sobre com serà l'aforament, on estarà la meva butaca, on no estarà, és diguéssim un caos poder gestionar
una temporada així. Suposo que els meus companys gestors d'institucions culturals us ho han explicat. Amb la incertesa hem d'intentar generar les majors certeses possibles i, per tant, intuïm doncs, que fins que la situació sigui la que és, escolta, tenim aquesta sala, tenim aquest aforament, això sabem que és segur, treballem en aquesta direcció. Una altra de les coses importants que tenim és que, clar, també hem hagut de repensar els serveis que hi ha dins de la casa. I per tant, contemplareu que, si veniu diguéssim el diumenge, doncs que més enllà de les persones de seguretat que tenim el control d'accés, incrementem aquest servei perquè es controlin tots els fluxos que hi ha dins del teatre, en el sentit de que la gent, com he pogut veure les fletxes, vagin una direcció, vagin una altra, no generin aglomeracions. També hem incrementat el servei de prevenció, que és el responsable de vetllar perquè tothom, doncs, que el control de temperatura sigui el correcte en totes les persones, que la gent es posi gel hidroalcohòlic, donar compliment a la normativa de que quan arribi la mitja part, que serà la gent de seguretat que controlarà el flux de la gent, però que això es compleixi i que evidentment al final de l'espectacle també es velli pel bon compliment de que la gent surti fila a fila per generar una sortida esgraonada del teatre. I per una altra banda, un altre servei que hem hagut de reforçar, com us apuntava anteriorment, és el fet que incrementem el servei d'atenció a l'abonat i a l'espectador, perquè lògicament les reubicacions poden portar doncs, diversos dubtes. Llavors, a cada planta tenim una persona de servei d'atenció a l'espectador i a l'abonat per resoldre els dubtes que pugui tenir l'abonat, perquè en realitat són les persones que hauran gestionat prèviament aquest canvi de butaca. Per tant, em semblava important que les mateixes persones que gestionen el canvi de butaca amb la persona que hi ha al darrere també se la trobin aquí per poder compartir i tinguin la traçabilitat, diguéssim, de tot el canvi des del principi fins al final. Amb tot això, aspirem primer a donar, lògicament, compliment a què és la normativa de Procicat i les resolucions pròpies del Departament de Salut, però també volem intentar contribuir a la idea de que venir a un espai cultural doncs és segur i que, lògicament, ens prenem molt seriosament tot això que està passant i ho volem fer doncs molt bé. En aquest sentit, estem treballant amb Euroveritas perquè certifiqui, després de la primera funció d'aquest diumenge, doncs que tenim compliment de tota la normativa i, per tant, estem certificats com que estem complint la normativa del Procicat. Més o menys així és com funcionarà la logística perquè la gent pugui venir aquí al teatre. És importantíssim que la gent tingui sensació de seguretat perquè ja sabeu, molts dels que em coneixeu, que això del màrqueting, diguéssim, m'interessa, però és que és l'acció més important, la de generar confiança. És fonamental, sobretot, no només per aquesta temporada, sinó pel futur propi del Liceu. És a dir, la confiança no és només perseguir una norma de seguretat. Generar confiança és generar confiança en la institució aquesta és una prova més de la confiança que el Liceu ha de generar com a institució de 175 anys d'història, que vella evidentment per la qualitat de dalt de l'escenari, però que en aquest cas s'ha de posar les piles, i això és el que hem intentat fer i esperem que pugui passar i que es vegi correctament a partir de diumenge, doncs, de generar confiança en tots els aspectes que compta amb el Liceu. No és una cosa puntual, insisteixo, la confiança és quelcom que generarà la repetició, l'estima, la implicació, el sentir-se vinculat a una institució com a Liceu. I quasi amb aquesta responsabilitat és com tot l'equip del Liceu, que ha treballat doncs, fortament per no només complir normativa, sinó per generar percepció de seguretat, és amb el que hem estat treballant. I crec que en termes generals és una mica el layout
que farà un espectador de l'entrada de la sortida. I ara estic pues, a disposició per respondre totes les qüestions. Escolta, si estàs al torn...